La segona temporada de Músiques Invisibles la valorem molt positivament des de l'organització, des de l'Ateneu Molay i des del programa de ràdio L'Altra Veu. Hem augmentat el nombre de col·laboradors que fan possible doncs, aquest cicle de Músiques Invisibles. Hem innovat en alguns aspectes, com per exemple doncs, fer concerts a l'aire lliure, com és el cas d'avui, però també concerts al nou Ateneu Molay, que té més possibilitats tècniques. Hem ampliat també aquesta capacitat d'emetre el concert per streaming gràcies als companys de Viu Molins de Rei. I evidentment, a nivell musical, doncs, considerem que hem fet un pas més en aquesta proposta de difondre grups emergents, però també de certa qualitat i de cert futur a casa nostra. Hem fet propostes que s'escapen del que és una normalitat d'un mateix estil, sinó que hem anat a Empty Cage, una cosa més rockera, a Valencí, un pop íntim, avui el Sofitos, que és un pop ballable, després Pepet i Marieta, que és una proposta molt festiva, o Walla, que barrejava, doncs, per exemple, música, teatre i humor. Per tant, propostes força diferents, de diferents estils, i que han fet enriquir, jo diria, aquest cicle de Músiques Invisibles. Tindrem aquest tercer cicle de Músiques Invisibles, si és possible. És a dir, nosaltres des de l'organització en tenim moltes ganes de poder-lo fer. De fet, el que volem fer és consolidar-lo, volem dotar-lo de certa continuïtat durant la temporada. En aquestes dues primeres edicions, tant el 2012 com aquest 2013, el que hem fet està agafar 3 mesos i fer doncs, 4 concerts aquest any, 5 concerts l'any anterior, sempre 5 grups, 5 grups doncs, que venien per primer cop a la nostra vila i que tocaven davant del públic molinenc, per tant el descobria. I el que volem fer el 2013 ja és començar 2013-2014, la propera temporada, des d'un bon inici, és a dir, setembre, octubre, com a màxim novembre, començar el cicle i anar-lo fent de forma continuada fins a arribar al mes de juliol. Per tant, que no passi a ser un cicle de temporada, podríem dir, sinó de curs complet, i per tant que puguem conèixer encara moltes més propostes. És a dir, si ara en coneixíem 5 per any, doncs que arribem a les 10-15 en la propera edició.